Buenos días a todas y a todos. Muchas gracias por la presencia de los medios en esta rueda de prensa, tanto los que están presencialmente como los que están en las redacciones o en sus casas teletrabajando. Hoy es un día importante para la ciudad y, sobre todo, para las personas más jóvenes de nuestra ciudad, ya que lo que presentamos hoy les atañe de manera directa. Hoy presentamos el programa JASE, que son las siglas de Jovent i Atenció a les Sexualitats. Es un programa de atención con un grupo multidisciplinar a los jóvenes del colectivo LGTB de nuestra ciudad. Lo vamos a hacer desde el área de juventud y, bueno, para hablar un poquito en profundidad de lo que vamos a hacer, perdonad, están aquí hoy Antonia Abraham, que es directora de Palmayova, Guillem Rivas, técnico de la asesoría jurídica, y después la compañera Ana Mari Madrid, que es psicóloga y sexóloga. Ellos han venido, primero porque en representación del centro de Palmayova, y después porque el programa que presentamos tiene, digamos, que dos patas principales. Una que va a ser la atención jurídica y otra que va a ser el soporte psicológico. Por lo tanto, yo voy a explicar un poquito en qué va a consistir el servicio y después ellos os explicarán en qué va a consistir su parcela concreta y después harán ustedes preguntas y las contestaremos. Como decía, desde que se llevó a cabo dentro del organigrama del ayuntamiento tener una concejalía que fuera de feminismo y LGTB, justicia social, feminismo y LGTB, algo que no había pasado nunca, pues porque el tema LGTB estaba comprendido en la anterior regiduría, pero no tenía un espacio concreto ni se había, digamos, ensanchado ese área de trabajo, ¿no? Que la regiduría sea de LGTB, pues ha hecho que se trabaje más intensamente para avanzar en los derechos de las personas LGTB y también ha hecho que crezca el número de asociaciones, identidades de nuestra ciudad que quieren participar, que quieren hacer cosas, que tienen programas y proyectos que quieren llevar a cabo y, por lo tanto, ese tejido asociativo que antes era pues más pequeñito y se componía de una asociación, a veces una segunda que surgía pero luego no tenía capacidad. Ahora no es así, ahora hay más entidades. Por eso nosotros pusimos en marcha la línea de subvenciones, porque vimos que al haber una regiduría específica, pues se habían animado a montar más asociaciones y, por lo tanto, a hacer más trabajo, que es lo que nos hace falta, ¿no? Que el colectivo LGTB no esté armariado y que esté haciendo políticas públicas en la calle y demandando los derechos que ahora estamos viendo que se están vulnerando. Solamente en Madrid, en lo que llevamos de año, ha habido documentados 54 ataques a personas LGTB a modo de palizas e insultos. Es decir, estamos en una situación muy complicada, donde hay un discurso de odio campando de manera libre, con un micrófono mediático que les deja decir que, bueno, que podemos hacer lo que queramos dentro de nuestras casas. Ser una persona LGTB no es hacer nada dentro de ninguna casa, es vivir libremente, es estar en la calle, y es casarse y es hacer una vida al exterior como todas las personas, ¿no? Por lo tanto, estamos en un momento complicado. Como digo, este es un programa que tiene como objetivo, pues, ofrecer un espacio multidisciplinar para el colectivo LGTB con un equipo de profesionales que tendrá, pues, por ejemplo, la atención jurídica de la que les estaba hablando. Favorecerá también ese asociacionismo. Vamos a informar a las entidades nuevas sobre cómo pueden acceder a las líneas de subvenciones, cómo pueden llevar a cabo los proyectos que quieren hacer, etcétera, etcétera, ¿no? Y también tendrá un centro de documentación LGTB, que tendrá una biblioteca especializada. Lamentablemente estamos aún con bibliotecas especializadas, pues porque nos cuesta mucho que toda la temática LGTB salga del cajón de que es temática LGTB, ¿no? Cuando es una temática de la vida y cuando, bueno, a través de esta herramienta de tener una biblioteca, vamos a intentar que poco a poco todas las bibliotecas y todos los espacios tengan temáticas LGTB en sus baldas y no acabar, pues eso, ¿no? con especializaciones cuando ser LGTB no es ninguna especialidad, sino que forma parte de la vida. Vamos a hacer también una campaña en redes donde verán ustedes los dos teléfonos de atención que ahora les voy a dar, que es la atención jurídica 689 48 53 82, 689 48 53 82 y el soporte psicológico 696 48 33 25. 696 48 33 25. Les pasarán la imagen gráfica que por parte del ayuntamiento vamos a lanzar también para que llegue a todas partes.
Y ahora decir que, bueno, tanto Guillén Rivas como Ana Mari Madrid van a hablar de la parte que les toca a ellos, que van a gestionar ellos, y decir que esto ha sido posible pues porque ha habido una disposición de Palmayoba desde el principio de trabajar estos temas, de los técnicos nuestros de juventud, que no tengo palabras para alabar el trabajo que hacen, porque es maravilloso. Tenemos unos funcionarios en la casa que empujan con muchísima ilusión todas estas iniciativas, así que el coste es a 0 euros, es decir, está comprendido dentro de los servicios que nos están prestando, así que todos son beneficios. Y como les decía, Guillén Rivas primero les va a hablar de la asesoría jurídica y después daremos paso a la compañera que es sexóloga y psicóloga y nos hablará de la parte que tiene que ver con el tema que ella va a tratar. Bé, jo som Guillén Rivas, jo som el tècnic de l'àrea legal de Palmayoba i el tipus de servei que donarem en els col·lectius LGTB principalment serà assessoria jurídica gratuïta. Qualsevol dubte legal que tinguin saben que poden acudir a Palmayoba i donar-los una assessoria legal i jurídica. Quins temes poden atendre en el col·lectiu LGTBI a Palmayoba? Principalment, per exemple, tot el relacionat, com ha dit la regidora, amb l'associacionisme, és a dir, com muntar una associació, crear un teixit associatiu, a vegades és un objectiu important per visibilitzar determinats grups socials. A Palmayoba, l'àrea legal, donarà assessoria en aquest tema, com crear una associació, com funciona una associació, deures, drets dels socis, etc. Un altre eix important serà, com també ha dit la regidora, donar orientació jurídica i legal davant conductes humiliants, vexatòries, que poden constituir delicte o no, pel mer fet de manifestar la teva orientació sexual o una identitat sexual determinada. És a dir, davant actuacions dins l'àmbit escolar, per exemple, o dins l'àmbit social o en general, qualsevol actitud humiliant o vexatòria de les quals poden ser víctimes aquests grups, saben que a l'àrea legal se'ls orientarà, se'ls donarà suport jurídic per saber quines passes s'han de fer per denunciar o per donar o per defensar els seus drets des del punt de vista sempre jurídic. I també un dels temes que tractarà aquesta assessoria jurídica gratuïta, també s'ha de recordar que és gratuïta, és tot el que té relació amb els drets civils, amb el matrimoni igualitari. Una parella de fet, també els col·lectius LGTBI potser han de tenir assessoria en quant al règim econòmic matrimonial, per exemple, si s'han de divorciar, o per exemple, una cosa important, davant la nova aprovació de la llei d'identitats sexuals, quins tràmits administratius has de fer per fer un canvi de sexe, per exemple. Si has d'anar al registre, com ho has d'acreditar. És a dir, una assessoria jurídica global que els col·lectius LGTBI poden obtenir resposta tant del tema associatiu, tant davant delictes d'odi i els drets civils que, com a titular de drets, també podran exercir. Llavors, és un poc tot això. Bé, jo soc Ana Mari Madrid, soc la psicòloga sexòloga d'Accés Consulta i és vera que el tema de sexualitat, de diversitats, ja fa molt d'anys que l'estem treballant, però és vera que amb la creació d'Adjace és com que hem pogut d'alguna manera visibilitzar més tot el que serien les necessitats específiques d'aquest col·lectiu LGTBIQA+. Dir-vos que bé, des de l'àmbit psicològic, el que jo m'agrada sempre abans de començar a xerrar d'Adjace és deixar molt clar que Accés Consulta o l'atenció psicològica que puguem donar en Adjace no és una atenció a llarg plaç, sinó que és una atenció puntual, una atenció, una orientació a persones que en un moment donat puguin
necessitar definir la seva sexualitat o tinguin dubtes. No és un programa terapèutic, això sí que ho volem deixar molt clar, perquè per això hi ha altres entitats, altres associacions que s'estan dedicant des de l'àmbit terapèutic a fer aquest acompanyament. Com vos comentava, dins el que seria ja la part d'atenció psicològica o de suport psicològic, dir-vos que hi ha diferents parts. Una seria d'orientació en diversitats sexuals i de gènere. En això ens referim al que vos estava comentant, precisament que moltes vegades ens trobam amb jovenets, jovenetes que venen al nostre servei amb la necessitat de poder definir d'alguna manera a on se troben, dins tot el que seria l'espectre on ens podem moure dins les nostres sexualitats. Aleshores, des del JACE, des de les consultes, intentam orientar, intentam d'alguna manera definir, tot i que no són proetiquetes, però entenem que són necessàries a vegades per poder trobar la teva pròpia identitat. Per un altre costat, també trobam la promoció de les relacions sanes. Això ho venim treballant des de fa molt d'anys, les relacions igualitàries, i sempre hem treballat també des de l'àmbit de les diversitats, però en el JACE encara ho visibilitzam més. Evidentment, xerram de valors com respecte, valors com la igualtat i, evidentment, també estem xerrant de la igualtat d'oportunitats i drets, en el que precisament abans en Guille ja ens ha comentat algunes cosetes. També xerram d'un altre apartat, que seria la sexualitat responsable, perquè, com sempre deim, la sexualitat és una cosa que ens atravessa de forma integral, ens acompanya de forma transversal al llarg de tota la nostra vida, i viure la sexualitat d'una manera sana, saludable, lliure, sense condicionants, sobretot des del respecte i tenint en compte també la persona o persones que puguem tenir compartint els nostres cossos en un moment determinat. I en això estem xerrant també del consentiment, una cosa que remarcam moltíssim també des de CES Consulta i des del JACE. I ja, finalment, un altre dels apartats seria la prevenció i les infeccions de transmissió sexual o bé les infeccions de transmissió genital. En aquest cas estem xerrant d'una de les branques dins l'educació afectivo-sexual que històricament és la que sempre ens han demanat quan anem a donar tallers, però és vera que nosaltres no només ens centram en xerrar de malalties o d'infeccions, sinó que intentem d'alguna manera promocionar aquesta part de plaer que tenen les relacions sexuals. Així que això seria un poquet aquestes 4 branques que vos he dit, l'orientació en diversitat, la promoció de les relacions sexuals sanes i saludables, i també de la sexualitat en general, la sexualitat responsable i la prevenció d'infeccions de transmissió sexual o genital, serien un poquet el que treballem des de JACE, des de CES Consulta, precisament en aquest servei. Moltes gràcies.